Doncs la SPAS és la Societat de Pesca i Activitats Subaquàtiques de Mataró i és l'entitat de la ciutat que centra totes aquelles activitats que es fan sota l'aigua. Bàsicament la pesca submarina i el submarinisme. Bé, bàsicament nosaltres gaudim d'un entorn que és un privilegi per nosaltres, perquè hi ha molt poqueta gent que pugui accedir al fons del mar. Per nosaltres la sostenibilitat consistiria en mantenir en bona qualitat aquest ambient perquè puguin gaudir-ne també les generacions futures. I aquest és el compromís que com a entitat ja fa anys que hem assolit. Realment hi ha molta gent incívica, en el mar encara sobta més el que es pot arribar a trobar. Però moltes vegades són de les mateixes activitats que es porten al mar i que els estris que no funcionen doncs desapareixen per la superfície del mar abocades. Alguns d'aquests estris poden malmetre les comunitats de les que nosaltres gaudim i és per això pel que fem aquestes neteges submarines, per poder treure restes d'arts de pesca que segueixen funcionant sota l'aigua i en canvi ningú en treu profit perquè aquells peixos o aquelles espècies que queden enganxades es moren i ningú les pot capturar, o després estris com bateries dels vaixells, bosses de plàstic i altres elements que es poden anar traient a les neteges. Aquest projecte va començar l'any 1997. Estàvem buscant a la província de Barcelona una praderia de Posidònia de la que feia el seguiment amb voluntariat. La nostra sorpresa va ser després d'haver fet immersions a Badalona, on quedava només la mata morta, trobar lo ben conservada que es trobava a la praderia de Mataró. Això va començar en el 97 fins al 2014, que tenim 3 estacions d'estudi a 3 punts diferents de la costa. I amb això nosaltres podem avaluar a l'estat en el que es troba, com ha anat evolucionant, què és el que l'ha afectat i si aquests efectes es van recuperant o no. Intentem també, des de l'ESPAS, comunicar els valors naturals que tenen les comunitats submarines que hi ha davant de la ciutat de Mataró, perquè realment estan molt ben conservades. Sí que poden haver-hi alteracions i poden haver-hi canvis, però també sabem que les recuperacions mai són... Les destruccions són molt ràpides, però les recuperacions, sobretot en aquestes comunitats tan ben estructurades, són molt lentes. Hi ha un concepte que es diu la gestió integrada d'un ecosistema o d'un sistema. Nosaltres podem incidir molt en que el mar s'ha de cuidar, però si no cuidem la terra, no tindrem el mar en condicions. Aleshores, bàsicament el que s'hauria d'intentar és veure que l'home forma part més d'un graó d'una cadena natural que no que és la peça principal i que mou tots els fils perquè tot l'altre funcioni. O sigui, és tenir aquesta visió integrada de qualsevol activitat que intenti fer una valoració molt més sostenible de les activitats humanes.